Soc el David Jaume Andreu, soc un dels fundadors de l'estudi Undercoders, un estudi de desenvolupament de videojocs que vam obrir a Barcelona el 2006. I a part de ser un dels fundadors, el que em dedico bàsicament és a disseny de videojocs. Undercoders fem bàsicament videojocs per plataformes mòbils. Hem tocat principalment smartphones, iPhone, però també hem fet coses per videoconsoles portàtils com la Nintendo DS. La meva xerrada és una visió real del dia a dia d'una empresa independent de creació de videojocs. És un reflex de com és la indústria, però no des del punt de vista dels grans èxits, dels grans booms i de les tendències de mercat, sinó de la realitat que es viu en una empresa que intenta entrar a un mercat i com ha estat durant els últims anys. Jo el que em trobo és que quan llegeixo sobre videojocs, especialment sobre el mercat del mòbil, que és el que està ara de moda, em trobo moltes vegades que tinc notícies sobre el tio que ha fet un joc i s'ha forrat, que tinc moltes notícies sobre, hòstia, resulta que a Hong Kong la gent es para pel carrer a demanar vides, no? Resulta que tinc la història de no sé quina empresa que s'està forrant, que ha fet no sé quants milions de dòlars. Tinc la notícia de que, hòstia, la indústria del videojoc ha superat en descàrregues i en número d'ingressos a la indústria del cinema. Tinc totes aquestes notícies que, bueno, que em fan semblar que el mercat del videojoc per mòbil és la hòstia, no? Són los mundos de Yupi. Tothom està guanyant diners, és tot, bueno, tothom està superfeliç i tal, i és molt fàcil, no? Perquè un tio només allà amb el seu ordinador en 4 dies s'ha convertit en multimilionari, no? Ens diuen que resulta que hi ha milers d'aplicacions que es descarreguen al dia, que el volum de diners que va flotant allà és brutal, no? És el lobo de Wall Street, però amb videojocs, no? I després, bueno, et pares a pensar una mica i dius, hòstia, si resulta que ens estan dient que es publiquen mil apps al dia, no? Mil jocs, mil tal, i tu només m'estàs parlant d'un paio, què passa amb els altres 999, no? Què està passant? Què està passant amb tota la resta? Si resulta que el Candy Crush està guanyant no sé quants milions de dòlars, però l'indústria només dona una mica per una mica més, hòstia, on van tots els altres diners, no? Llavors, bé, la xerrada l'he plantejat una mica amb aquest punt de vista, no? Amb el nostre punt de vista. Més que la realitat del videojoc, com l'he dit abans, seria una realitat del videojoc per mòbil. Buf, hi ha moltes coses que m'han decebut a la indústria, moltíssimes. Principalment, la diferència que hi ha de quan tu vols fer un joc a quan vols fer un joc des d'una mentalitat comercial, no? Trobar-te que moltes vegades per qüestions de mercat, per qüestions de diners, per qüestions de variables socioculturals, no pots tirar endavant un projecte que tu creus que és el projecte que voldries tirar endavant. Vam tenir un desposicionament brutal de marca, no? Dels primers jocs que fèiem, que eren jocs així en plan ben fets i tal, no? Que veníem de jugar a la Super Nintendo i a la PlayStation i eren jocs una mica amb cap lluix i tal, aquestes tonteries que vam començar a fer, que ens donaven un rendiment molt bo, que ens agradava molt perquè ens ho passàvem superbé. Si jugueu algun d'aquests jocs i veieu les veus, són el Pep i jo fent el mongui al despatx, fent les veus dels gossos, dels zombis i tal, i ens ho passàvem teta, saps? I de fet estem orgullosos, perquè són jocs una mica fets amb quatre tonteries, en 4 dies, i ens han donat molts diners. Però a nivell de marca, hem de tenir un desposicionament brutal. Doncs el repte potser més gran que ens hem trobat a Undercoders és anar-nos adaptant als mitjans, perquè realment el mercat del joc sembla un tòpic, però es mou tan ràpid que des que vam treure el primer joc allà el 2008 fins ara ens ha tocat canviar tantes vegades, no només de plataforma, no només de llenguatge, no només de manera de treballar, sinó també de manera de monetitzar, de manera de guanyar els diners, de manera de fer l'approach al joc, i hem hagut de canviar tant, que sempre ha estat el challenge més gran, no? Treure un producte que en el moment que es vengui, que s'ha de vendre, bueno, tingui cabuda en el mercat. Tenim una versatilitat i una adaptació al mitjà brutal. O sigui, nosaltres, a mi sortir de la carrera, no teníem ni idea de J2ME. Vam aprendre J2ME perquè era el que funcionava amb els mòbils Java. Després vam haver de passar a iOS. Després de passar a iOS,
vam passar a DSI, que no tenia absolutament res a veure. Després vam haver de tornar a iOS i ara a 3DS i després vés a veure què collons acabem programant si és que encara estem oberts. Però només a nivell de programació i no només a nivell de creació de jocs, sinó a nivell d'entendre el mercat. De passar dels SMS on havies de parlar amb un publisher i a més havies de parlar amb el carrier de cadascun dels operadors de mòbil a aplicacions pagades, allò de gratis i a 0,99, a aplicacions premium a la Nintendo 3DS de jocs de 5 o 6 dòlars, aplicacions premium, on era gratis compres el joc, a in-app-purchases, free to play, amb in-app-purchases, amb anuncis i tal, ho vau veure, joder, no fa tant que vam treure el vostre primer joc, què, 2008, 2009? I hem hagut d'adaptar-nos d'una manera brutal a un mercat que està canviant de manera brutal. En un estudi petit sempre les etapes és com que s'uneixen molt més, no? No és tan dilatat ni amb tants milestones com un altre. El bo precisament de treballar en un estudi petit és que pots iterar molt més i pots ser molt més àgil a l'hora d'innovar, no? Però en el fons, al final, sempre t'has d'organitzar i sempre t'has de marcar les fites perquè si no els projectes es tornen totalment intractables. Bueno, la manera més clara que tens de saber quin serà el teu perfil dins d'un equip de desenvolupament de videojocs, especialment si no ho tens clar, és participant en un desenvolupament d'un videojoc. Si tu participes com a game designer, si tu participes com a productor, perquè potser és el que et sembla que pots fer, quan ho estiguis fent veuràs quina és la disciplina que t'agradaria més estar. I no passa res, perquè en aquesta indústria, en el fons, es dilaten molt totes les feines. Potser et trobes un productor, es troba fent de game designer, es troba fent una miqueta de màrqueting, Llavors, quan estàs realment treballant és quan veus clarament, ostres, no, és que jo em vull dedicar a això. Jo vaig saber que volia ser game designer, jo tenia bastant clar fa molts anys. Jo quan vaig començar amb l'MSX i vaig començar a copiar codis de revistes perquè no m'arregui, no en tenia ni idea, jo el que volia era el codi que funcionés per després jo poder afegir les meves coses a sobre, els meus personatges, les meves històries i tal. I des de llavors ja vaig saber que el meu era això, crear.